A veure si encertes. Quins d'aquests dos rastres creus que són d'una tortuga marina? Aquest o aquest? Exacte, és el segon. I saber-ho pot marcar la diferència per protegir a les tortugues marines. En menys de 60 segons t'ensenyaré com reconèixer el rastre que deixa una tortuga marina a la sorra quan fa un niu. En concret de la tortuga careta, l'espècie que comença a fer nius a les nostres platges. El rastre que una tortuga marina deixa a la sorra sol tenir una amplada mitjana d'uns 70-80 centímetres. Al seu pas per la platja, la tortuga deixa el rastre de les aletes, fent uns petits solcs, i també podem veure a la part central una part més llisa a causa del pes del seu cos. A més, sempre trobarem un rastre d'entrada a la platja i un altre de sortida cap al mar. I si alguna vegada en veus un, saps què has de fer? Molt fàcil. El primer, trucar al 112. No trepitgis el rastre i procura que altres persones tampoc ho facin. I si pots, fes-li una foto. Els rastres són efímers i el vent els pot esborrar. Compartint aquest vídeo també estaràs fent que més persones sàpiguen reconèixer un rastre de tortuga marina i ajudar a conservar-les. Aquest estiu, sigues part del canvi.